El Club de Futbol Cullera arranca el nou projecte a la tercera divisió amb una pretemporada en la que ja han donat a conèixer el calendari de partits que jugaran abans d'enfrontar-se a l'Olímpic de Xàtiva amb motiu de la seva presentació el 23 d'agost al camp de l'Aèria. D'esta manera, els flamants jugadors de la tercera divisió començaran la pretemporada jugant contra l'Huracán el proper 26 de juliol. Sueca, Alginet, Gandia o Portuarios jugaran front al Cullera, però si algun partit es destaca sobremanera, serà el que es jugue el 9 d'agost amb motiu del trofeu Aèria front a l'Atlètic de Madrid B. En quant als jugadors, l'equip va perfilant els noms dels que seran els jugadors del planter per a esta nova temporada i sonen noms com ara per a la porteria amb Sergio de Tavernes, els defenses Marín i Fran Jiménez, a més de Rafa o Nemesio. Juanito i Manu Gassén conformen els nous fitxatges per al Cullera, de moment, que venen amb la il·lusió de poder fer grans coses a la tercera divisió del futbol espanyol.